Bona tarda, poble. Els mitjans de comunicació, escrits i visuals de l'estat nazi o nal espanyol, fent apologia, perquè és apologia de la sequera a Catalunya. Sequera. Bé, que ara ens enviaran la salvació, aigua de València. Però nosaltres no els vam enviar l'aigua de l'Ebre. Això és una campanya orquestada a punt. Orquestada, amb la conveniència d'aquests d'Esquerra Republicana. Vale? Perquè una vegada més Espanya sigui solidària amb Catalunya i ens salvin el cul com sempre, com durant tota la història. Jo voldria recordar, els joves no se'n recordaran, que ens enviaven l'aigua del Roine, que 7 vegades l'Ebre, gratis, pagant a Europa. El Pujolet, fill de puta el Pujolet, el lladre, I des de Madrid li van dir que no en aquest projecte quan venia gratuït. Ho vull recordar també, que les desalinadores d'aquí les va començar a fer el Pujolet. No, si al final aquests cabrons d'ara faran bo al Pujol, tio. Mira que em cau malament aquell gos. Podrit, em cau malament, però, escolta'm, al final poder serà l'únic representant digne, mig digne que hem tingut, És que és fort, això. Perquè tots els altres, tio, jo no entenc que no hi hagi un sol polític, digne al nostre país. Un sol, és que no n'hi ha cap. No n'hi ha cap ni un. Al final, no només la sequera, com tants dels altres productes, perquè això són productes polítics, hem d'entendre i arribar a la conclusió de que això està tot parit amb la convivència dels d'aquí. Els d'aquí van molt bé amb l'excusa de que no manem i de que des de Madrid ens han dit o ens han prohibit. No, escolteu. Des d'aquí. La Generalitat de Catalunya dona molt pel sac als catalans. És la primera en donar-nos pel sac a nosaltres. I com no trobem algun dirigent digne, algun polític amb cara i ulls aviat, Catalunya serà un desastre polític, econòmic, social i el que vulguis. El primer que ha de fer el polític digne que vingui és parar la immigració il·legal que ve, sí o sí, perquè té més immigració a Catalunya que a tot Espanya, i això és el primer que ha de fer. I després dir-los prou enviar calés cap a Madrid, perquè sense calés no ho aguantarem, això. Bé, fins aquí la reflexió d'avui. Però no estic. Ara ve el més bo. Sequera. Va, som-hi. Escolteu, l'aigua potable més neta que hi ha a Catalunya la tenim davant del Garraf. Sí. Davant del Garraf, dintre del mar. Allà hi ha un riu que porta 4 vegades l'aigua que porta el riu Llobregat. 4. És aigua dolça, aigua que es perd al mar, aigua que es llença. Per què ningú parla d'això? Tothom ho sap, és sabut, és públic, s'ha investigat i tot, ja, aquesta aigua. Mira, el Jacques Cousteau, fa molts anys, va descobrir que els rius més grans que hi ha al món estan dintre el mar i es perd l'aigua dolça. I n'hi ha tants que són incomptables. No s'han buscat. Com que no es busquen, perquè no interessa, perquè l'aigua serà un grandíssim negoci, va fer un invent. Va agafar un embut, el va ficar al revés, vale? I bombejava aigua dolça. I aquesta aigua estava just a davant de Gaza. On hi ha guerra ara? Sí, de Gaza. I va descobrir també el gas. Bé, però sequera catalana. L'aigua no cal desalinitzar-la. La tenim als morros, a davant de les coses del Garraf. I quantes més n'hi haurà? Reflexió. Ens estan enganyant amb l'aigua, que és un bé comú de tots, i també ens la prendran, que serà l'última llibertat que tenim, beure aigua a la que vulguem.
D'acord? Penseu-hi, visca Catalunya lliure!